volia fer un apunt sobre el tema de la nassa catalana que tanta polèmica ha generat. Sí. En primer lloc, la nassa catalana no deixen de ser dos nanosatèl·lits que s'han llançat a l'espai, vull dir, no en fem aquí una pilota d'on no hi és. I en aquest sentit, jo com a enginyer aeronàutic de formació, de fet he treballat en projectes aquests de nanosatèl·lits, crec que és l'aposta, és una aposta de futur, és potenciar un sector estratègic, en aquest cas on Catalunya és pionera, per molt que altres diguin el contrari, per molta crítica que s'hagi pogut fer en aquest sentit al conseller Puigneró, tenim empreses com Open Cosmos, Zero to Infinity o altres molt potents i se'ls vol donar una sortida i crec que això generarà llocs de treball, generarà amb una indústria estratègica que ens interessa a Catalunya i trobo que és de les millors obres que ha fet en aquest cas el govern en aquesta legislatura. Realment és una autèntica estructura d'estat que generarà a curt termini 300 milions d'euros i 1.200 llocs de treball per una inversió de 20 milions d'euros, o sigui, 10 cops més de retorn a la inversió que s'ha fet. Adrià, Júlia, gràcies.